Hola, en este vídeo vos voy a explicar rápidamente el PDF que queda de valencià, ¿vale? El PDF està dividit en tres fulles, una és de drúixoles, les altres són d'augmentatius i diminutius i l'altra és dels verbs, ¿vale? Primer de tot, les esdrúixoles és en quant a l'accentuació. Sabem que les esdrúixoles s'accentuen totes. Les agudes segur que s'accentuen quan acaben en vocal, en accés i sus, en in, i les planes quan no acaben en vocal, accés i sus, en in. Val? Aleshores, les esdrúixoles les accentuarem totes. La tercera fulla és d'augmentatius i de diminutius. Què són els augmentatius? Els augmentatius és quan fan les coses gran, una cosa grandota, i una cosa xicoteta. Això és un diminutiu, diminutiu i augmentatiu, diminutiu xicotet, augmentatiu gran. I per últim és el tema dels verbs. Els verbs tenim que podem tindre verbs que estan en present, que és el que està passant ara en aquests moments. Jo estic parlant amb vosaltres. O el que va passar abans, jo abans he berenat. O el que passarà després. Jo després m'aixetaré a dormir. N'hi ha present, que és ara, passat, que és el que ha passat, i futur, que és el que passarà. Per exemple, el verb menjar. Jo menge. Ara jo menge. Què passarà després, en el futur? Jo menjaré. I què havia passat abans? Jo menjava. Val? Per una altra banda, a banda del present, passat i el futur en els verbs, també en aquest tema hem començat a veure què és l'infinitiu, el gerundi i el participi. L'infinitiu és la forma primitiva del verb, que és la que acaba en ar, re o ir. Per exemple, menjar, beure, viure, dormir. Tot això són les formes infinitives dels verbs, però també tenim les formes de participi i les formes de gerundi. Les formes de participi sempre acaben en T i les de gerundi en NT, val? Espero que en aquesta explicació vos hagi pogut solucionar una miqueta més els dubtes que hàgiu tingut, val? Vinga, adeu.